En primer lloc, amb vosaltres, la presidenta del Consell Català, la senyora Anna Maria Macià. Fa 21 anys que se celebra aquest premi. És perquè heu demostrat una cosa. Heu trobat una estona per la lectura. I això està bé. Està molt bé i nosaltres ens fa contents, però vosaltres us ha de fer feliços. Aquest camí que heu iniciat ja difícilment el deixareu mai més. Quan ja la lectura et fa un niu a dintre teu, ja no te'l treus mai. I de veritat, la lectura fa moltes coses, però sobretot t'acompanya. T'acompanya. No estàs mai sol, sempre tens un llibre allà que t'espera. I això és molt important al llarg de la vida. Res més, felicitar-vos a tots, felicitar els autors, els editors, que han fet que hàgiu pogut gaudir, disfrutar, discutir, lluitar perquè la vostra obra sigui la guanyadora, i res més, que la lectura us acompanyi. L'obra guanyadora de la categoria 13-14 anys ha estat Un monstre en ve a veure. En nom de Sembra Llibres, editorial valenciana que forma part de Llegir en Català, vull donar-vos les gràcies per haver escollit Un monstre en ve a veure com a llibre guanyador del Premi Protagonista Jove. Un monstre en ve a veure és fruit del treball de moltíssima gent. De la Seo Hapdown, que va tenir la idea però no la va poder veure materialitzada, de l'autor Patrick Ness, que va escriure la novel·la, de l'il·lustrador Jim Kay, dels editors Joan Carles Girbés i Xavi Sarrià, del traductor Ferran Rafolgesa, de l'equip de disseny de 70 i del corrector Roger Sarrià. Moltes gràcies, estudiants, docents, biblioteques i Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil. Que tingueu molt bon dia i molt bones lectures. I a la categoria de 15 i 16 anys, l'obra guanyadora ha estat Les pereres fan la flor blanca. Moltes gràcies a tots. En nom de Herb Brandbacher, l'autor, vull agrair al Consell de Literatura Infantil i Juvenil la nominació al premi i als lectors que l'hagin votat i fet guanyador. És un honor que un llibre que té gairebé 20 anys i que està recomanat a nens a les escoles d'Holanda hagi guanyat i torni a guanyar un premi. Les pereres fan la flor blanca no és un llibre fàcil i el fet que hagi guanyat ho trobo molt significatiu. Els joves volen ser tractats com éssers intel·ligents i preparats per conèixer la vida, les seves singularitats, les seves paradoxes i les seves injustícies. Acabo donant les gràcies a tots els que han fet possible que aquest llibre us arribi, molt especialment a la traductora Maria Rossic, que la teniu aquí. Ella també és autora del llibre i que us ha arribat a les mans. Ella posa les paraules en català d'una llengua que no coneixem, el neerlandès, i les engrandeix en la seva feina i la seva professionalitat. Gràcies també als companys i editors de Llegir en Català, que també, bueno, com veieu, Sembra Llibres també n'és part, que ens serveixen nosaltres d'aquí d'exemple i sense els quals molt segurament jo no estaria aquí. Gràcies. Del Consell Català podreu veure ja les obres que optaran al premi del proper any, a la propera edició. I ara el Joan Portell us presenta els llibres.
Hola. Com representant del comitè d'experts, dir-vos que, bé, la primera cosa és agrair-vos que hagueu llegit els llibres que vam seleccionar de gairebé 100 títols que vam llegir i que de tots aquests doncs, nosaltres fem aquesta selecció de dos grups de quatre. És una selecció feta amb criteris de diversitat. És a dir, el qui li agradi la novel·la de fantasia hi trobarà fantasia en algun dels títols. El qui li agradi la novel·la de relacions amoroses hi trobarà algunes històries. El qui li agradi una mica de policia que hi trobarà d'això. De manera que a l'hora de seleccionar entre aquesta gran varietat que ens hem trobat nosaltres, el que acabem fent és anar traient primer fer una bona selecció inicial, però aquest any, ja com us comentava, ens hem trobat que al final, a la cursa final, a la línia d'arribada, n'han arribat una quantitat de títols que ens ha estat realment difícil d'acabar seleccionant. Quatre per la primera edat, pel primer cicle d'ESO, i quatre pel segon cicle d'ESO. Per acabar l'acte, amb vosaltres, el senyor Joaquim Bejarano, que és el director de l'àrea del llibre del ISEC. Tinc que agafar les paraules que ha dit abans la Anna Maria Macià, la presidenta. Realment, per mi sou els valents. Sou una icona del que ha de ser o hauria de ser la joventut dels nostres dies. Jo el que voldria fer és, a part de felicitar, evidentment, els editors que estan aquí i que han guanyat el premi, la Laura Huerga, de Raigbert, i també al Borja de Sembra Llibres, és sobretot felicitar d'entre tots aquests protagonistes i aquests valents que esteu aquí, doncs a una persona, a una noia que és l'única que en el seu institut ha llegit quatre llibres i crec que per dret propi es mereix ser avui la protagonista d'aquesta festa i rebre una felicitació personal i directa de tots nosaltres. A la Gisela li vaig a demanar, si us plau, si pot pujar un moment aquí. M'agradaria saber la seva opinió sobre el llibre que ha llegit i què li aporta amb ella llegir. Hola. El llibre que més m'ha agradat a mi ha sigut el de Connexions, perquè crec que explica una història en la que es relacionen diverses persones i en les que nosaltres, des de casa llegint, podem apropar-nos una miqueta a com pensant aquestes persones i el que estan passant i fer-nos reflexionar una mica. Doncs no dono més raons per què llegir, crec que ha quedat molt clar. Moltes felicitats, Gisela, la meva enhorabona. Moltes gràcies, ens veiem l'any que ve.